En aquell moment no teníem ni tan sols data ni pregunta i ens vam basar en 3 coses, que hi havia d'haver ja una data, que aquesta data havia de ser el 2014, que la pregunta havia de ser clara sobre la independència i que el referèndum s'havia de fer sí o sí. Érem conscients que en català no és correcte, ho posàvem entre cometes, però volíem agafar les mateixes paraules que va dir en seu parlamentària el president Mas abans de convocar les eleccions anticipades, que ja les van anomenar plebiscitàries, on va dir que el referèndum el faria sí o sí. Per tant, tant sí com no, peti qui peti. Bé, en aquests moments, abans de Nadal, ja vam aconseguir una data, que és dintre del 2014, el 9 de novembre. Ens hagués agradat una mica més d'hora, però és dintre del 2014. Tenim una pregunta sobre la independència. No és la que volíem, perquè és una pregunta encadenada en forma d'arbre, amb una pregunta inicial que no li veiem massa sentit, però, si més no, sí que podrem respondre clarament sobre la independència i no sobre eufemismes com ara estat sobirà, estat propi, que era també un risc que hi havia. Però, en canvi, segueix estant bastant en dubte que el referèndum s'acabi fent. Les bones notícies són que cada vegada més persones ho veuen com nosaltres i aquesta setmana s'ha presentat un manifest que es diu per un referèndum tant sí com no. L'han signat diputats tant d'Esquerra, el Joan Tardà, com de la CUP, com d'Iniciativa, com d'Esquerra Unida i Alternativa, del nostre col·lectiu inicial, que érem els de la Coordinadora Nacional de la Consulta, el Josep Manel Ximenis, l'Anna Arquer, l'Uriel, el David Vinyals, que és el que va fer el programa informàtic que assegurava que no es poguessin repetir els vots, i jo mateixa, doncs entre els signants inicials hi ha el mateix Josep Manel Ximenis i l'Anna. Per tant, es van sumant veus, es van sumant persones a aquesta defensa d'aquesta idea de que si tenim un mandat i una legitimitat democràtica perquè es van avançant les eleccions 2 anys, perquè es canviava totalment l'estratègia d'un partit polític, que era Convergència i Unió, i aquest es comprometia a fer un referèndum d'autodeterminació, a fer una consulta sobre la independència, doncs ja tenim la força moral, la força de la legitimitat per tirar endavant aquest referèndum. I el fet que hi haurà obstacles per part del govern espanyol ho sabíem tant quan es van convocar les eleccions com ara. Vull dir, no ha canviat res, que no ens ho posaríem fàcil i que diríem que tot és il·legal, ho sabíem des del primer moment. Per tant, el que no podem fer és no complir amb aquest mandat democràtic i no anar fins al final en la convocatòria i la celebració d'aquest referèndum. En tot cas, serà el govern espanyol el que ha de demostrar de cara al món fins a on està disposat a arribar per impedir que Catalunya es voti democràticament sobre el seu futur. És a dir, la pilota a la taulada del govern espanyol, que el govern espanyol vegi o demostri fins a on és capaç d'arribar. Penseu que estem també en un context en el que estem parlant del segle XXI. Estem parlant de que les fronteres dels estats, històricament, s'han traçat en guerres, s'han traçat en matrimonis entre monarques de diferents famílies reals, però que ja des del segle XX i el que portem del segle XXI, les coses ja no es fan així. I es fan i es reconeix que s'han de fer per la via democràtica i es reconeix un principi universal, que és el del dret d'autodeterminació. Aquest principi ja va ser formulat en el seu dia pel president Wilson, un president nord-americà, que el va aplicar a partir del Tractat de Versalles i a la fi de la Primera Guerra Mundial per intentar resoldre una mica el puzzle que havia quedat per la caiguda de l'imperi austro-hongarès. Es va aplicar en el seu moment l'any 18 i va portar la independència de Txecoslovàquia respecte d'Àustria-Hongria, va portar la formació de l'estat dels jugoslaus del sud en el seu moment, va portar a diferents independències a Europa. Després de la Segona Guerra Mundial, quan hi ha una guerra, s'intenta dir no podem arreglar les coses d'aquesta manera, les hem d'arreglar amb el principi democràtic. I el principi democràtic, com que molts dels conflictes bèl·lics han estat conflictes nacionals, i ara en tenim un altre cas a Ucraïna, doncs una mica a mesura que evoluciona la comunitat internacional i que evoluciona la democràcia al món, s'intenten resoldre aquests problemes per la via dels referèndums.
en el cas de l'aplicació d'aquest principi universal. Llavors, l'any 45 es crea les Nacions Unides després de la Segona Guerra Mundial, també després que els països s'haguessin enfrontat d'aquella manera bàrbara, també s'intenta donar una sortida a l'ordenament jurídic internacional. La Carta de Nacions Unides no el recull explícitament, però el 66, el Pacte dels Drets Civils i Polítics de Nacions Unides, que forma part de la Carta de Drets Humans Universals de Nacions Unides, el reconeix no per allà al mig i de manera amb subterfugis, no, el reconeix com a article número 1, el que significa la importància que té el dret d'autodeterminació dels pobles, que de tots els drets civils i polítics que se li reconeixen als ciutadans, com el dret a votar, el dret a tenir unes eleccions lliures i democràtiques, etc., el dret a la lliure reunió, de tots aquests drets, el primer és el dret d'autodeterminació dels pobles i a més s'expressa de forma absolutament universal. És absolutament fals el que s'argumenta des dels sectors unionistes, estem farts de sentir-los, això és només per les colònies, això és absolutament fals, perquè en els drets civils i polítics el que diu aquell article és tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació i en virtut d'aquest dret decideixen lliurement com s'organitzen i quina formulació econòmica i política tenen. És cert que, òbviament, això s'aprova en un context en què hi va haver una primera aplicació massiva del dret d'autodeterminació amb la descolonització, perquè va coincidir històricament que aleshores als anys 60, finals dels 50, principis dels 60, hi ha tot el procés de descolonització d'Àfrica i es creen nous estats independents al món que eren antigues colònies. Però aquest dret ha continuat aplicant-se una vegada ja va acabar la descolonització d'Àfrica. Es va després intentar aplicar per tot el que estava passant amb els països que estaven sota el domini de la bota soviètica, i aleshores es comença a parlar del dret d'autodeterminació per als pobles de l'est. L'any 89 el mateix Consell d'Europa reconeix que la unificació d'Alemanya és una aplicació o que s'ha de defensar la unificació d'Alemanya en virtut del dret d'autodeterminació. Els alemanys són un sol poble, estiguin a l'Alemanya de l'est o a l'Alemanya de l'oest, en aquest cas la seva autodeterminació consisteix en dir que s'uneixen. No cal dir, en totes les independències que s'han produït més recentment, una de les darreres que va ser tutelada per la Unió Europea, que és la de Montenegro, és una aplicació del dret d'autodeterminació, amb unes exigències d'un referèndum i unes determinades condicions abans de declarar la independència. I fins i tot en aquests moments, en el cas de Crimea, el que ha decidit el Parlament és convocar un referèndum. Hi ha hagut alguns casos excepcionals en els darrers anys en què no s'ha fet referèndum, que van ser sobretot la separació pactada de Txèquia i Eslovàquia, perquè allò va ser un procés molt davallut en què el Parlament van fer els acords als parlaments, estaven tots d'acord i ja no ho van ratificar. Però totes les altres independències que s'han produït a Europa, la de Letònia, Lituània, Estònia, totes les de l'ex-Iugoslàvia, Eslovènia, Bòsnia, Croàcia, Macedònia, totes hi va haver referèndum. I en el cas de Kosovo hi va haver un referèndum que no es va poder executar perquè llavors els hi van envair el país, van estar en guerra i finalment van fer declaració des del Parlament, però el referèndum l'havien fet al principi, al mateix temps que l'estaven fent Bòsnia, Croàcia i Eslovènia, que va ser l'any 91. Bé, aleshores, en aquesta línia de fer aquesta pressió, diguéssim, perquè nosaltres ens hem de mantenir en que el que estem fent és garantint l'exercici d'un dret universal, com és el d'autodeterminació, doncs en aquesta línia també ve de les consultes, de tot el que vam viure a les consultes. Jo en aquell moment a les consultes vaig formar part de l'àrea internacional, la Comissió Internacional, que la liderava l'Anarquer i que som els que vam encarregar-nos de portar observadors internacionals. No sé si vosaltres vau participar a la consulta en el seu dia aquí a Banyoles, que em sembla que Banyoles la va fer a la primera onada, no? El 13 de desembre. Bé, doncs en aquell moment vam mirar de portar observadors internacionals arreu del país perquè garantissin una mica que el que estaven fent era rigorós, era seriós, s'estava fent en condicions,
s'evitava que es dupliqués el vot i que jo tenia totes les garanties d'un procés democràtic. A partir de quan s'acaben les consultes, amb la darrera, que és la de Barcelona Decideix, en aquest cas va ser sobretot l'Anna, que va mantenir molt la relació amb molts d'aquells observadors internacionals, que eren de nacions sense estat molts, però altres no. També va venir, per exemple, a Barcelona Decideix, recordo que va venir el Juan Carlos Moreno Cabrera, que ara se l'ha entrevistat bastant a la premsa, que és un catedràtic és espanyol i és catedràtic de lingüística a la Universitat Autònoma de Madrid. I ja va venir a fer d'observador internacional a Barcelona Decideix. Per tant, n'hi havia molts escocesos, flamencs, tirolesos del sud, etc., però també hi havia acadèmics que venien de diferents països europeus i fins i tot d'Estats Units. Teníem un professor de dret que era de Puerto Rico. En qualsevol cas, ella va mantenir sobretot la relació amb flamencs i escocesos i van teixir una iniciativa que es diu ICEC, Iniciativa Ciutadana Europea, que ha estat recollint signatures per al dret d'autodeterminació a tota Europa, en porten 400.000 de recollides i aquestes signatures s'entregaran al Parlament Europeu i un dels actes de cloenda d'aquesta campanya de recollida de signatures serà una manifestació que es farà a Brussel·les el 30 de març. Per què es fa aquesta manifestació a Brussel·les el 30 de març? Doncs per recordar-li a les institucions europees que estan obligades a garantir en el seu territori l'exercici de drets universals que han signat totes, perquè tots aquests estats europeus formen part de Nacions Unides i totes han ratificat aquests tractats, tots aquests estats han ratificat aquests tractats. I a més, la mateixa Unió Europea es basa en els principis de llibertat, justícia i democràcia. Per tant, és una manifestació que es fa amb el lema de It's about democracy, es tracta de democràcia, i el que es va no és a defensar la independència de Catalunya, sinó el que es va és a defensar l'exercici del dret d'autodeterminació i apel·lar a la Unió Europea i a les seves institucions que han de ser garants que aquests drets no poden ser vulnerats en territori on viuen ciutadans europeus, perquè vulnerar aquests drets per un català és vulnerar-los per a qualsevol ciutadà europeu, perquè s'estaria vulnerant un dret en territori europeu. La manifestació, per tant, serà el 30 de març a les 11 del matí, això és un diumenge, en un dels parcs principals que hi ha al costat de les seus de les institucions europees. No només hi haurà la manifestació, els flamencs, el moviment social independentista flamenc hi posa, diguéssim, l'organització del que és la infraestructura ja del dia de la manifestació, però a banda, durant tots aquells dies es faran altres activitats. Per exemple, es farà un seminari amb acadèmics catalans, escocesos i flamencs a la Universitat de Gant el divendres anterior a la manifestació i el dilluns i el dimarts el CIEMEN, que és el Centre Aureli Escarrer per les minories ètniques i les nacions, organitza un seminari, una jornada sobre el dret d'autodeterminació en el segle XXI, la reformulació del dret d'autodeterminació en el segle XXI en el Parlament Europeu. Per tant, hi haurà tota una sèrie d'activitats per portar al cor d'Europa el que està passant a Catalunya, però sobretot visualitzar-ho en termes que es tracta d'un dret universal, un dret democràtic i no es pot, tot i que la Unió Europea té aquesta tendència innata en girar el cap i mirar cap a una altra banda i que no ens enganyem, vull dir, s'ha anat configurant com un club d'estats que defensa uns interessos, però s'ha d'anar allà a recordar-los que també són garants d'uns drets i que aquests drets no poden ser vulnerats. I a mostrar també, un altre dels objectius de la manifestació, és mostrar que el poble català està determinat a fer aquest referèndum del 9 de novembre del 2014 sobre la independència fins a les darreres conseqüències. Que la mobilització no s'atura i que l'objectiu de tota mobilització que fem és poder votar sobre la independència el 9 de novembre. Aquí hi ha una qüestió clara. És un procés que va començar liderant el poble i acabarà liderant el poble. És a dir, el Mas ha anat a remolc. Perquè mentre fèiem la consulta sobre la independència, el Mas defensava el pacte fiscal. Una altra història. El que passa que quan li van donar un cop de porta i resulta que hi havia 1,5 milió, recordeu, l'11 de setembre de l'any 2012, l'11 de setembre de l'any 2012,
el Duran deia que aquella manifestació era pel pacte fiscal. I el Mas estava a casa seva mirant-ho per la tele. O sigui, recordeu el paradigma, és que no fa tant d'això. Llavors, és el poble qui ho lidera. Llavors el Mas el que fa el 12 de setembre és dir, d'acord, he d'escoltar el poble. Va veure que el poble volia això i s'ha posat a acompanyar el poble o a fer el que el poble diu. Per tant, jo crec que dependrà de la pressió que fem nosaltres. Ara tenim una gran oportunitat perquè tots aquests partits es van presentar a les eleccions dient que farien una consulta. Per tant, són ells els que l'han de fer i s'ha de visualitzar en ells, en tota aquesta unitat liderada pel president de la Generalitat, que és l'Artur Mas. Evitar que es desviïn d'aquest mandat democràtic o d'aquesta promesa és responsabilitat de tots. No es tracta de dir que no ho facin, que tot això sigui un desastre perquè en sortim uns altres. Vull dir, això seria egoisme i seria un error polític i estratègic total. Vull dir, ara tenim un dirigent de Convergència i Unió que ha dit i s'ha compromès a fer-ho. Per tant, hem d'intentar al màxim que ho faci. I està acompanyat per altres partits polítics que també ho han defensat i ho han portat en els seus programes electorals. El que és molt arriscat que tot això no es faci, que ens n'anem a unes altres eleccions el 2015 o el 2016 i ja veurem què passaria, perquè és el que deia abans l'Oriol, no? Ens podríem trobar en un escenari que Esquerra Republicana guanyés les eleccions, però tampoc sense una majoria per fer res sola. Si Convergència entra en crisi perquè ha perdut les eleccions i canvien de líder, ens podem trobar que el procés llavors ja se'n va molt lluny en el temps. Perquè una Convergència en crisi interna i en crisi de lideratge després d'una desfeta electoral no estarà per fer declaracions d'independència des del Parlament. El que diguin és que no l'hem pogut fer ara i que el farem després, no? Que doneu-me més majoria per fer-lo, vull dir... Ara, jo crec que ara, és que el problema és, i això ho deia molt bé el Xavi Xirgo l'altre dia a l'Avui, no? Deia, que parlen de plans béns i CES i alternatives als espanyols? No. Ells ho tenen claríssim, no, no i no. I tot és il·legal i no, a res. Nosaltres, si tenim un pla, tenim una convocatòria, tenim un acord, tenim una majoria democràtica, tenim unes eleccions que es van avançar 2 anys, per què hem d'estar parlant d'altres coses? Per què no parlem de qui tindrà dret a vot, de la llei de consulta, si votaran els de 17 o no votaran, si donarem dret a vot o no als immigrants, i tanquem ja aquest tema de com serà la mecànica de la consulta i ens posem a fer campanya i estructurem la campanya de la consulta, la de les institucions per afavorir la participació i la dels partits polítics i el moviment de la societat civil per defensar el sí o per defensar el sí no, si Unió i Iniciativa volen defensar el sí no endavant i els altres a defensar el sí. Vull dir, tot aquest temps que estem perdent discutint de què passarà si no, perquè no ens deixen, perquè és temps perdut, que ens desgastem, que perdem energies i que anem perdent moral.